L'Auditori de Santa Llúcia acollia divendres la presentació de l'edició d'enguany de l'Agenda Llatinoamericana Mundial, un anuari que aglutina diversos articles amb una temàtica comuna compromesa amb la realitat social del planeta. L'acte, coorganitzat per Justícia i Pau de la Selva i l'Albiol i el col·lectiu 25 d'abril, va convidar l'activista Marc Joan Pere i l'historiador reusenc Joan Navalls, que van aprofundir en l'eix vertebrador de l'Agenda 2022, la força de l'organització popular com a mitjà per encarar amb esperança la transformació de la societat. Navalls va voler corroborar, a través de diferents exemples, com el poder popular ha estat imprescindible al llarg de la humanitat per canviar el curs de la història i reivindicar drets i llibertats. Un dels casos més recents i de caràcter més local van ser les protestes post-sentència, que tot i que considera no van acabar d'assolir els objectius que s'havien plantejat inicialment, van marcar un clar paradigma de la força organitzativa del poble català. Tant en aquest cas com en molts altres moviments populars, la consciència de la societat és un element indispensable per tal de fer saltar la guspira transformadora. Jo crec que l'element més important és la consciència. És la consciència que la gent sigui conscient d'aquest potencial que tenim entre tots i totes, de si volem i podem canviar les coses. Reivindicar l'organització popular, vull dir, la capacitat que té la gent i el potencial que té la gent d'organitzar-se, autoorganitzar-se, decidir i passar a l'acció i reivindicar els drets i les llibertats que ens pertoquen a tots. La xerrada va tenir en el record a dues persones estretament vinculades a l'Agenda Llatinoamericana Mundial, que enguany ha arribat a la seva edició número 31. Per una banda, a Pere Casaldàliga, finat el 2020 i impulsor de la seva publicació, i per altra, a l'activista català Arcadi Oliveres, desaparegut l'any passat i assidu defensor de causes com les que es recullen anualment a les pàgines de l'Agenda. Oliveres va ser un habitual convidat a les presentacions de l'anuari que organitzen Justícia i Pau de la Selva i l'Albiol. Parlar de l'Arcadi Oliveres és parlar, jo crec, d'un referent ètic, social i polític de milers de catalans i catalanes. Que em refereixo? Doncs una persona compromesa amb la justícia, amb la llibertat, amb els drets, amb el benestar de la gent. La seva pèrdua jo crec que va ser un daltabaix pels moviments socials d'aquest país. Però què passa? Que sempre hi ha esperança, que sempre s'ha de mirar al davant. I sí que no hi és l'Arcadi, però per sort hi ha les seves paraules, i el que tenia bo l'Arcadi és que va fer escola. I va crear, podem dir, té centenars de seguidors i d'alumnes que continuen endavant lluitant pels seus ideals. A la conferència es va voler deixar constància també del poder transformador de la societat salvatana, tal com explicava Joan Navalls, tot un referent a la demarcació en organització popular i en la defensa de la pagesia i el territori.